Bé, ja hi tornem a ser una altra vegada. Estem confinats. Com que estem mig confinats, avui ho fem des de la cuina del restaurant. Avui volia fer un pop. Ja aprofito per fer el pop a la gallega del cap de setmana i farem també un pop a la brasa, per si voleu venir a buscar una de les dues coses. Jo aquí tinc un pop de 3,5 quilos, deu fer més o menys. Jo ara el posaré a bullir, hi poso 2 taps, que diu que torna a tendre la carn, i fulles de llaurer. I ara l'espantaré, diuen espantal perquè les potes s'arruguin. L'he d'espantar almenys 5 o 6 vegades. Bé? Ara l'aigua està bullint, poso una, fins que les potes no quedin arrugades no pararé. Veus? La primera ja s'han arrugat, dues, ja veig que s'arruguen molt més les puntetes, dues, veieu les puntes com s'arruguen, 3, això es fa perquè quan es refredi no es peli la pell i queda més maco i més vistós. 3, farem 2 vegades més. Veieu com està ja ben arrugat? I quan surti, sortirà ben maco. 4. I ara ja el deixarem. El deixarem bullir més o menys un quart d'hora per quilo. O sigui, pesa de 3 a 4 quilos, farem 3 quarts d'hora. Jo prefereixo que li faltin 10 minuts que no que li sobri, perquè si li puc donar 10 minutets més ja està. D'acord? O sigui que el deixem aquí bullint i fins ara. Bé, ara han passat ja 60 minuts. He posat 20 minuts més del que toca i ja és això, és un quart d'hora per quilo, que feia a vora 4 quilos, doncs una hora. I sobretot s'ha de verificar punxina pel mig. El traurem. Punxina-lo aquí al mig, si entra bé, vol dir que ja el tenim fet. Ara el deixarem reposar una mica i el guardarem a la nevera. I llavors en fred es podrà tallar molt més bé. Bé, ja l'hem deixat reposar a la càmera i ara el tenim aquí tallat. Hi posarem una mica d'oli, que no s'enganxi massa i perquè quedin les marques ben maques a la brasa. Bé, ja el tinc ben marcat i ara el anirem a emplatar. Posarem una mica de parmentier de patates, puré de patates una mica exagerat amb mantega a la base. Jo el pop ja l'havia tret 10 minuts abans perquè no estigui ben fred de nevera, perquè així d'aquesta manera està més. Ara el posem aquí sobre, posem una mica de pimentón, una mica de sal gruixuda, una mica d'oli i una mica de romaní. Bé, i que us vagi de gust. I si ens voleu seguir a Instagram, també pengem a YouTube i fes-nos uns likes. Que vagi de gust.